Sí, ho tenim tots més o menys clar. Tot és clar, de què vas a parlar? Llibre, pel·lícula, o que has vist ara o que has vist en algun moment de la teva vida i t'ha agradat. Vinga, que no sigueu pels cinèfons de... Quan de què? No, no m'ho has explicat pàgina per pàgina, és una sinopsi, un minut ha d'estar explicat i no explico el final. Home, si és de Titanic... Ja, bé, si tiene que escribir un llibre o una pel·lícula, explico el final. Pues el final és de Titanic o de Lo que viento se llevó, o pues este sí, perquè tothom se'n sap. ¿De qué va? De què va? Sí, és un èxit. Quan tu vas a llegir un llibre, d'acord? A nosaltres gràcies recomanat perquè tu t'han recomanat i és que el vas a comprar. Normalment el que faig és, amb aquelles llibreries, mire darrere i us de què va. Doncs això. I la pel·lícula igual, tampoc quan tu vas a llegir mira una pel·lícula, a veure de què tracta. De què tracta? Això és una sinopsi. D'acord? Com es diu en valencià la cosa? Sí? A veure, Amparo. ¿Ya? ¿Resumen? Sí. Aún estoy pensando. En parleu, entendeu, no us ho dic, estic pensant. Intenteu parlar en valencià en classe, 3 hores a la setmana no com a ningú. Algú té? Jo. És un músic, va començar. Estic llegint una trilogia de Ken Follett del segle XX. Vaig llegir les dues primers llibres i tinc per a llegir ara el tercer. Es tracta de 5 famílies de 5 parts diferents del món i a través, des del seu punt de vista, es va conèixer els principals esdeveniments del segle XX, de la Primera i la Segona Guerra Mundial i la Revolució Russa. Sí. Bueno, jo volia parlar de la sèrie Homeland, crec que es diu, que no té traducció en valencià. No és que, a veure, això també és important. Normalment, les sèries de televisió, no sé que tinguen una versió en valencià, no se traduït, igual que els noms dels llibres, d'acord? No se tradueixen, no sé que tinguen ja aquesta adaptada o aquesta versionada al valencià. Bueno, pues aquesta sèrie la feien en la tele fa molt de temps, igual fa 2 o 3 anys ja, no sé. Però a mi m'agradava molt i es tractava d'un home nord-americà que treballava per la CIA o per el govern del seu país i el destinaven a Iran, a Iraq, a els països musulmans per a infiltrar-se allí. Entonces, llavors era presonat. Empresonat. Empresonat i es passava a la presó, pues... Doncs... És que això me costa molt que com... Pues... Me costa molt perquè com jo sempre dic... Sí. Entonces, llavors... Una paraula que no tinc que dir és que mismes... Això és el més important. Si el dia de l'examen és normal que se us escape alguna paraula, si feu la correcció, us la comptin com a mal. En compte. D'acord? Sí. A veure, igual no tindrà córrer, o sigui, no? Però serà s'ha donat compte que la paraula que ha dit està malament i la corregeix. D'acord? L'autocorrecció que feu el dia de l'examen a l'hora de parlar també la tenen en compte. D'acord? Sí. En las físicas en patín habría sido una oportunidad de poder cambiar las cosas, ¿no? Pero ahora, si no se invertís en igualdad, los resultados están ahí. Los resultados están ahí, que los están ahí.